En Ramon no s'atreveix a lluitar contra la voluntat del seu pare. La Caterina, preocupada per la seva germana Joana, ve a veure-la a la taverna. I mentrestant arriba al poble un home anomenat Cosme Soler, el terrador. I like my town. I que això, però primer ensenya'm l'hotel. Que no s'ho creu. Que sí, company. Ah, sí? I li dic, deixa'm marxar o et clavaré una cosa allà on tu ja saps. Molt ben dit. El que hauria fet, si no... Ai, no m'ho crec, nena. Tira al damunt. Jo estava espantat i ja m'enteneu. Se'm tira damunt el del parc. Caiem. Rodolem per terra i quan ja em dono per vençut Vaig que em rendeixo, el deixo fer i li clavo una sentència! L'hauríeu d'haver vist, nenes, cargolant-se la terra! ei, deixem-ho per demà. Més vi. Sí, però vés-hi tu, que això... Ja tenen cagat. Mira qui parla. 3 més. Guarda-te'n! Ara! Mira, no la Caterina. Bones. Què? Què diu el poble? Mentida. Jo no en dic pas. Joana, podem parlar? Ara no, tinc feina. On has estat la nit passada? He sortit. On? Doncs a tu què t'importa? He sóc per un any. Tinc tot el dret de divertir-me. Puc sortir, puc treballar... També pots equivocar-te. També. Escolta'm, Joana, només vull el millor per tu. Ves amb compte, sents? Joana! Mira, avui diuen que arriba el terrador. A veure si s'aclareix alguna cosa. Ja veureu que s'aclareixi. Això són casualitats. Anys plou més, d'altres plou menys. Les casualitats. Quina por. I vos què dieu, mestre? El que jo pugui dir, poc valor deu tenir. Per què no ho dic jo? Què diu el vi? I què diu el vi? La veritat. Sempre la veritat. I quina és aquesta veritat? On eres tu? Entretingut. Que hi ha la Joana. A dins. Joana, et creen! Què? Tu i la Joana... Què de què? No res. Va, no em posis nerviós. Ui, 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 ui. El gran amb la gran i el xic amb la xica. Ja et sé d'un que se li hagi anat feina abans de començar. Però quina és? Bon dia. Bon dia, fill. Us vull presentar un senyor que acaba d'arribar i que ens ajudarà amb aquesta desgràcia que ens ha caigut del cel. El senyor Cosme Soler. Podeu dir-me Tarragó? El senyor Cosme Soler. Tarragó! I tu, posa'm bé! El senyor Tarragó i jo tenim la lleugera sospita que darrere de totes aquestes desgràcies, aigats i mal temps, llamps, trons i pedregades, pot amagar-s'hi un acte de bruixeria. Bruixes? A Sant Feliu? Sí, fill. Però no patir. Per això he fet venir aquest senyor. N'és un caçador expert. Però necessitem de la vostra col·laboració. Entesos? Sí. Esclar, pare. Però a mi em sembla que això... Són casualitats. Bé, casualitats o... L'ha picat ara aquella mossa. Em desapareix quan... Potser ha sortit a fer un encàrrec, no? Vaig a veure si la trobo. Caterina! Caterina! És ella? És ella. Té geni. Massa. Molt bé. Aquí teniu els meus 10 i els 10 del senyor Fidel. No serà massa fàcil, oi? Serà més fàcil del que us penseu. Si a Viladrau amb un sol de justícia van acabar la forca,
aquí, amb aquests aiguats i tota la pesca, això sí que és una bona casualitat.